Esports del Mobile i Òptica Free Glasses patrocinen aquest espai. Bona nit, senyores i senyors, i benvinguts al Cercle Central, el programa d'esports de Canal Reus. Avui amb una edició especial Olimpíades Escolars, amb qui en parlarem, amb el regidor d'esports de l'Ajuntament de Reus, Pep Cuerva, amb el gerent del Consell Esportiu del Baix Camp, Joan Bertolí, i amb els tècnics Santi Fernández de Reus Esport i Lleure i Marta Pallarès del Consell Esportiu del Baix Camp. I, evidentment, no acabarem el programa sense saber qui s'ha emportat als primers llocs d'aquestes Olimpíades Escolars. Tot això aquí, avui, al Cercle Central. Comencem. I com hem dit ara a l'inici, parlarem de tot plegat amb el regidor d'Esports de l'Ajuntament, Josep Cuerves. Regidor, bona nit. Hola, bona nit. I també amb el gerent del Consell Esportiu del Baix Camp, el senyor Joan Bertolí. Bona nit. Senyor Cuerves, regidor, quina valoració en fan des de l'Ajuntament d'aquesta 39a edició de l'Olimpíada Escolar? Pues bueno, la veritat és que molt positiva. El nombre de participants ha estat més del que ens esperàvem. I, bueno, aquesta setmana passada, que vam viure les finals allí al pavelló, doncs vam poder parlar amb els professors i amb els propis alumnes i la veritat que estàvem molt contents. Per tant, doncs, molt positiva. I des del Consell, senyor Bertolí? Pues el mateix. Tenint en compte que vivim en un any complicat pel coronavirus, amb un format d'Olimpiada totalment diferent, haver-nos estat o haver aconseguit aproximadament un 33% de la participació dels altres anys és de per si un èxit ja. Per tant, estem també molt satisfets. Si no recordo malament, senyor Cuerva, vostè ja és la segona edició de les Olimpíades que està fent com a regidor i de moment no n'ha viscut cap de normal. No, la veritat és que no. La primera, justament, estàvem amb el Bertolí i amb l'alcalde a l'Ajuntament i el tercer dia la vam tindre que cancel·lar perquè justament el cap de setmana després ens van confinar. I, bueno, i aquesta, pues, bueno, ha sigut especial, no? però bueno, la sort és que tot i els problemes que hi havia, no? Pues, l'hem pogut tirar endavant i l'he pogut viure. Si una cosa ha fet la pandèmia és que moltes de les coses que han arribat ho han fet per quedar-se, senyor Bertolí. No sé si algunes de les activitats d'aquesta Olimpíada també han arribat per quedar-se. Segur. Ara no us podria dir quines són les que es quedaran, però del format d'enguany de l'Olimpíada hi ha coses que es quedaran, perquè si hem de ser sincers, bueno, no esperàvem que fos un èxit. No tant en quant a participació, que també, sinó en quant a la vivència dels nanos. No? Per tant, hi ha algun format o alguna de les coses que s'han fet enguany a l'Olimpiada que segur que es quedaran. El que haurem de mirar és com encaixem això, i haurem de ser imaginatius, però es quedaran segur. Clar, perquè enguany una de les novetats d'aquest format de l'Olimpiada és que s'han barrejat a nivell esportiu i cultural, no, senyor Cuerva? Sí, és com diu el Bertolí. Hi ha les activitats culturals, doncs intentarem ficar-li cabuda a la següent edició. I també l'altra és el que han hagut moltes activitats amb tot el grup classe. No, no era individual, sinó que érem grup i la veritat que també n'hem tret coses molt positives. Enguany s'ha celebrat aquesta 39a edició de l'Olimpíada Escolar. Això vol dir que l'any que ve, si tot va bé, toquem fusta, se celebrarà la quarantena. Sé que encara queda molt, que encara queda tot un any, senyor Cuerva. No sé si ja sabem si serà una edició especial. Bueno, sí, 40 edicions són moltes. La veritat és que sempre ens agrada pues superar-nos, però ara el que toca no és valorar aquesta i començar a treballar per la següent i ja us anirem informant. Tot fa pensar, senyor Bertolí, que almenys d'aquí un any aquestes Olimpíades intentaran ser, potser ja seran com les d'abans de la pandèmia. Almenys la concepció és que siguin com abans de la pandèmia, entenem això, no? Entenem el concepte. Però tornem a dir, hi haurà coses noves, com dèiem amb el regidor, noves entenent amb el que s'ha fet enguany, eh? No noves posant de format. I de ben segur que, home, que haurem de celebrar les 40 edicions i haurem de mirar com les celebrem, també, no? Perquè
a nivell pressupostari, tothom, l'Ajuntament i el Consell Esportiu, arrastrarem encara dèficits, per tant, potser haurem d'abocar-nos a un 40 aniversari més imaginatiu que no pas espectacular, que no vol dir que quan ets imaginatiu no pugui ser espectacular, eh? Però vull dir, espectacular en el tema econòmic. Per tant, de ben segur que celebrarem les 40 edicions. Què deu ser més complicat o què és més complicat? Si celebrar o organitzar unes Olimpíades normals, les que fèiem abans de l'arribada de la pandèmia, o una edició com la d'aquest any, senyor Bartolí? Home, jo et diria que com a més complicat eren les antigues, perquè les antigues estaven parlant sobretot de més esports, de més infraestructures, d'equips de gent molt més amplis en quant a organització, per tant allò era més complicat. Enguany la complicació va venir perquè ens vam haver de reinventar, però clar, com que aquest reinventar-se ha sigut un èxit, doncs és el reforç positiu que a qualsevol esportista li agrada, no? Vull dir, l'èxit de la participació. Just ara ho comentava el senyor Cuerva, l'any passat, la 38a edició de les Olimpíades Escolars, van ser el primer gran esdeveniment, almenys a la ciutat, que es van haver de cancel·lar per culpa de la Covid. Imagino que un any després, vista en perspectiva, veient que l'any passat es va poder celebrar d'una manera telemàtica, que enguany s'ha pogut celebrar amb aquests formats bombolla, l'avaluació és positiva. Sí, sí, com he dit, no? És molt positiva. I els inputs que hem rebut tant de col·legis com dels participants i dels professors també ha sigut molt bona. I per tant, la veritat que estem molt contents. Olimpíada a banda, des del Consell i des de la regidoria. Imagino que de cara a aquest estiu s'intentarà trobar una certa normalitat de cara a les activitats que proposin, no? Sí. A veure, nosaltres estem proposant activitats, casals d'estiu, campus d'estiu, cursos de natació, tornejos d'estiu, i la veritat és que en aquests moments estem molt contents de l'acollida que tenen, no? Vull dir que estem amb xifres realment molt bones. Per tant, intentarem normalitzar, i dic normalitzar en el sentit que la gent pugui fer activitats. No tant en normalitzar com se feia fa 5 anys, sinó que normalitzar en el sentit que la gent puguem fer activitats. Sí. I des de la regidoria, senyor Cuerva? Sí, no, a l'estiu és un bon moment per fer activitat física. I bueno, tenim tots els clubs, les entitats i sobretot el Consell Esportiu del Baix Camp, no? que en fan moltes, i nosaltres com a Ajuntament intentarem incentivar la gent perquè faci aquestes activitats i com sempre posarem a disposició els polilleugers i els pavellons perquè ho puguin dur a terme. Josep Cuerva, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Reus, Joan Bartolí, gerent del Consell Esportiu de Baix Camp, moltes gràcies per ser avui al Cercle Central. Molt bé, moltes gràcies. I nosaltres anem a conèixer una de les parts d'aquesta Olimpíada Escolar, la part esportiva. I com ja hem comentat, enguany l'Olimpíada Escolar ha tingut una vessant esportiva i una de cultural, i parlarem d'aquesta vessant esportiva amb el Santi Fernández, que és tècnic de Reus Esport i Lleure. Santi, bona nit. Bona nit. Després de 2 setmanes d'activitat frenètica al pavelló olímpic, quina valoració en fas? Home, nosaltres a l'equip tècnic de Reus Esport i Lleure fem una valoració positiva perquè era un format que no teníem precedents, hem tingut que fer una adaptació a l'Olimpíada habitual i crec que ha sortit bastant bé, i el feedback dels professors han sortit molt, molt content, tant professors com escoles que han passat pel pavelló, i bueno, doncs, crec que de cara a l'any vinent alguna cosa aprofitarem del format que hem fet aquest any. Explica'ns una miqueta en què han consistit aquestes finals. Nosaltres buscàvem fer, amb l'espai que teníem al pavelló olímpic i les condicions amb les que estaven amb el grup Bomboi, amb el grup classe, buscàvem uns reptes esportius que on les capacitats físiques com velocitat, força, resistència, agilitat, flexibilitat, fossin presents. Aleshores, hem buscat 3 reptes, 2 esports i un de relleus. El primer va ser el bàsquet, el repte del bàsquet, on primer vam dividir el grup classe en 2 grups per aprofitar les dues parts del camp,
fèiem una conducció amb la pilota i després una cistella. Cada cistella era un punt. Després el hockey, que és un esport que a Reus és ADN de Reus, amb la incorporació d'un implement com és l'estic, tenen que fer una conducció amb la bola i finalment ficar dintre de la porteria, van ficar un planell amb tres foradets i cada foradet tenia una puntuació. Aleshores, el nen, quan feia la conducció, després feia el tir i depenent d'on la ficava, puntuava més o puntuava menys. Per últim, vam creure oportú fer un repte on tota la classe participés alhora, amb diferència del hockey i el bàsquet. Va ser de relleus, on es treballava una primera part de velocitat, era donar un tomb a la pista i donar el testimoni. Hi havia una primera part de velocitat, després d'agilitat fent ziga-zaga amb piques i finalment l'última part, que era amb tanques, de saltar per damunt, passar per sota i així tota la classe donant un relleu i parant el temps. Ara deies, no, que els participants van fer bàsquet, van fer hoquei patins, també curses de relleus. Es van triar aquestes tres disciplines per algun motiu en concret? No, més que res perquè el bàsquet considerem que és un esport on tothom pot participar. Sabíem que vindria el grup classe i trobaríem gent, ja siguin nois, noies, gent amb alumnes amb més capacitats o menys, i el bàsquet és un dels esports que està molt afiançat a Reus, on hi ha una tradició de bàsquet tant d'equips femenins com masculins, i sabíem que era un esport que podia donar molt de joc. I el hockey el mateix, buscaven un esport també conegut a la ciutat i amb el tema de l'implement amb l'estic i això. I després el relleu és una mica un símil de l'atletisme, que seria la part de l'Olimpiada de l'atletisme, doncs traslladar-ho a l'espai que teníem, que era la pista del pavelló. Doncs el que farem ara, Santi, és ja una de les cosetes que tothom està esperant, que és conèixer la classificació final dels grups de cinquè de primària d'aquesta Olimpíada Escolar. En primer lloc hi tenim els Bad Boys del Col·legi Pare Manyanet. En segona posició, l'equip Som Més Forts de l'Escola Maria Cortina. I en tercera plaça, l'Espinar Team i els Franquets del Col·legi Sant Josep. Aquesta ha estat la classificació final dels grups de cinquè. Santi, hi ha hagut molta competitivitat entre les escoles? La gràcia d'aquest format és que abans, a l'Olimpiada prepandèmia, es trobàvem una escola contra una altra escola en un mateix camp. Ficaves una piloteta, ficaves un àrbitre, una classificació i un resultat, i hi havia aquesta competició d'escola contra escola. El que ens hem trobat enguany és que hi havia una competició, és veritat que hi havia una competició, però que era cooperativa. Tot el grup classe buscava fer el màxim de punts possibles i era una cooperació entre tots els alumnes per buscar la major puntuació. I crec que això també és un valor afegit en aquest format que enguany hem viscut. Doncs Santi Fernández, tècnic de Reus Esport i Lleure, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres al Cercle Central. Nosaltres ara el que farem serà donar pas a una càpsula resum d'aquests grups de cinquè de primària. We'll be right back.
si abans hem parlat de la vessant esportiva amb el Santi Fernández, ara ho farem de la part cultural amb la Marta Pallarès, tècnica del Consell Esportiu del Baix Camp. Marta, bona nit. Bona nit. Després de molts cajuts, quina és la valoració que em fas d'aquesta part cultural? Bueno, com bé ha dit el meu company, el Santi, ha sigut una olimpiada molt col·laborativa i tot el grup Bombolla ha hagut de fer un esforç juntament amb els professors, perquè realment els professors han tingut molt a veure en aquest cajut, en aquesta olimpiada, molt més que en les altres. I el que han fet els nens ha sigut estudiar 60 preguntes, ¿vale? Ha sigut, d'aquestes 60 preguntes han sortit 15 al cajut, i en aquest cajut hi havia una pregunta i quatre respostes possibles, una de les quals era trampa, i les altres eren possibles preguntes. Només hi havia una resposta correcta, que els nens havien de clicar una tablet, i d'aquí, doncs, depenent la rapidesa que tinguessin, o també havien d'acertar la pregunta i la rapidesa també puntuava. Ara que ja tothom ha passat pel pavelló olímpic, no sé si ens podries dir quins tipus de preguntes fèieu i si hi ha alguna pregunta que es pugui llançar. Bueno, eren moltes preguntes referents a entitats de Reus, que eren les més difícils. Algunes eren més dates, algunes temporades, i llavors als nens els costava una mica més. Hi havia algunes altres que eren bastant més fàcils, quantes són les anelles olímpiques, per exemple. I hi havia algunes altres més històriques de l'Olimpiada, com què volia dir Citius, Altius, Fortius, per exemple, que van posar... La pregunta trampa era molt bona, perquè realment els meus companys de Reus Esport i Lleure van posar una que era Habemus Papam, i llavors, Citius Altius Fortius, Habemus Papam, bueno, era una mica anecdòtic. I a l'acabar la ronda de preguntes, el que feien els participants era una entrevista a dos esportistes de la ciutat, com són la Núria Castany i l'ex-nadador olímpic Santiago Esteve. Imagino que per ells també... Estrenar dos referents de l'esport de la ciutat ha de ser gratificant. Sí, per una banda, la Núria, que encara està, que evidentment està en actiu, jo crec que els hem pressionat molt el tema de l'snowboard, que és algo que aquí a Reus no es fa, que la Núria ja ho deia, que volia buscar-se la vida anant al Pirineu a entrenar i, sempre per les muntanyes. I això jo crec que els va impressionar bastant, no? I és així... com més esport de risc i els va agradar molt. I per una altra banda, l'Esteve, com que molts d'ells també naden i és una persona que ha anat a una olimpiada, concretament la de Mèxic, doncs als nens també els impressionava bastant, no? Tot el tema del que va haver de fer per arribar a l'olimpiada, totes les hores d'entrenament, l'ajuda dels seus pares, evidentment... També l'Esteve, tot un mite de la natació. Doncs sí. Nosaltres el que farem ara, Marta, és conèixer la classificació final dels grups de sisè de primària. Una classificació final encapçalada per los xics de casa de l'escola Josep Maria Soler i Gené de Montbrió. En segon lloc tenim els Xaloc de l'escola Montsant i en tercera posició els Quickball i els 27 del col·legi La Salle Reus. Marta, ha estat molt ajustada aquesta competició entre els alumnes de sisè de primària? Déu-n'hi-do, sí, sí, sí. A la part cultural, sí, ha estat ajustat en general a les dues parts, a l'esportiva i a la cultural. Jo crec que s'ho han passat per això molt bé, la impressió que ens duien, sobretot dels propis nens que venien superemocionats i sobretot els de sisè que venien de fer unes competències i ens deien que, ostres, que era... una de les primeres vegades que sortien de l'escola en tot l'any. I llavors venien molt, molt il·lusionats i crec que s'ho han passat molt bé, han col·laborat entre ells moltíssim i ha sigut tot una experiència molt diferent a la que havia estat en altres anys. Doncs sense temps per més, Marta Pallarès, tècnica del Consell Esportiu del Baix Camp, gràcies per ser avui al Cercle Central. Gràcies a tu. I nosaltres el que farem serà donar pas a una càpsula resum dels alumnes de sisè de primària. We'll be right back.
Veurem si algun d'aquests esportistes acaba sent dues vegades olímpic com Santi Esteve o un esportista d'elit com Núria Castan. I ara el que farem és veure els guanyadors dels concursos culturals de l'Olimpíada Escolar número 39. Mentre veiem en imatges l'entrega de premis del concurs artístic, anunciem que el premi al millor dibuix se l'han emportat la Laura Llevaria i la Lucía Arjona del Col·legi Pare Manyanet. El premi a millor collage és per Maria Cantano i Aleja Humada de l'Escola Montsant. I el premi a millor mascota és per Carla Pinyol i Irene Latorre de l'Escola Maria Cortina de Reus. I aquí ho veuen a les seves pantalles. I ara veiem els guanyadors del concurs literari. El millor escrit de recerca ha estat per Sergi López i Laia Cazorla, del Col·legi La Salle. La millor redacció és per Aleix Rodríguez i Adrià Pedret, de l'Escola Josep Maria Soler i Gené de Montbrió. I el millor escrit d'opinió és per l'Helena Taravillo, del Col·legi Sant Josep, i l'Abril Esparza, del Col·legi Pare Manyanet. L'enhorabona a totes i tots. I nosaltres el que farem és posar el punt i final amb aquest Cercle Central edició especial Olimpíada Escolar, on hem conegut tots els detalls d'aquesta 39a edició. Els del Cercle Central hi tornarem dilluns, com sempre. Fins aleshores, que tinguin un molt bon cap de setmana. Ja has acabat de fer esport? Ara, atura't, respira i hidrata't. Beu aigua de l'aixeta. És bo per a tu, és bo per al medi ambient. Esports Armobal i Òptica Free Glasses han patrocinat aquest espai.